Hem arribat a 10:15 del matí, ho dèiem en començar, en el marc de la darrera edició de Fitur, la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Es van entregar els premis Recinc Hotels, que promouen la introducció de criteris de sostenibilitat i rehabilitació d'establiments d'allotjament. Cada any distingeixen alguns establiments que ho han fet molt bé de tot l'estat espanyol. Aquest any, el 2023, han reconegut un dels premis, ha estat per l'hotel Neptuno Hotel Spa del carrer Sant Josep. Ja n'hem parlat a més d'una ocasió, ja sabeu que l'hotel ha fet una gran reforma, s'ha convertit en un hotel de 4 estrelles, Neptuno Hotel en Spa, es diu ara. Avui hem convidat a les seves propietàries, que són mare i filla, la Marta Hernando. Hola, Marta, què tal? Hola. Bon dia. I la Sònia Corral. Hola, Sònia, què tal? Molt bon dia. Hola. I enhorabona per aquest reconeixement. En quin moment us plantegeu tota aquesta voràgina d'obres que heu estat durant molt de temps? Quant de temps d'obres heu estat, Marta? Pues des del 2019, abans de la pandèmia, fins al 2022, al maig de 2022. En quin moment us plantegeu aquesta gran reforma que us ha estat mereixedora d'aquesta distinció? Hi ha molts pocs establiments que estan distingits amb aquest segell. Vosaltres heu estat un d'aquests establiments, no? En quin moment us plantegeu aquesta gran reforma que ha combinat amb el que sou ara, aquest hotel de 4 estrelles al cor de la ciutat? Bé, nosaltres teníem molt clar que o era renovar-se o morir, perquè el nostre hotel ja era un hotel que tenia 60 anys, que estava ja molt obsolet, que realment només treballava amb grups de joves i amb gent d'un poder adquisitiu molt baix. S'estava degradant tot molt i tenim que fer una gran inversió. I vam dir, ja que la fem, fem-la ben feta, no la farem a mitges. Llavors va ser com vam plantejar a les nostres filles. Si volien seguir amb el negoci, van dir que sí, que evidentment, que havia sigut un negoci familiar, que realment hem viscut molt bé gràcies a això, vull dir, ha donat uns rendiments. Ara veurem si a partir d'ara el segueix donant, perquè en tot el que està passant nosaltres creiem que sí, però bueno, s'ha de treballar moltíssim per tot això. Però teníem molt clar que tenia que ser algo molt especial, algo que sigués diferent a tot el que hi havia. I realment l'aposta per la sostenibilitat, que és per això que ens han donat el premi, va ser perquè vam dir, nosaltres hi creiem, això. Nosaltres creiem que si fem una inversió així ha de ser ja de cara al futur, i el futur és aquest. Llavors tot ha anat enfocat en aquí, i totes les infraestructures de l'hotel, totes les instal·lacions, tot el concepte del nou negoci, tot va enfocat en això. Com és aquest establiment hoteler que deia la Marta tan sostenible? Perquè la gent entengui, eh? Què vol dir sostenible, en aquest cas aplicat al vostre establiment, Sònia? És que la sostenibilitat abarca molts temes, no? I sempre mirem l'energia o l'aigua, però va molt més enllà. Nosaltres hem fet que el nostre disseny s'adequi bastant a la zona on estem, no? Quan tu passes per la nostra façana és gairebé... Ara la veiem, perquè hi ha gent que ens està veient a través de les xarxes, eh? Gairebé la nostra façana és blanca, és amb flor autòctona, és amb colors molt neutrals, molt de la zona. Hem volgut fer un seguiment. També és veritat que el carrer Sant Josep és un carrer molt estret. I molt apagat, eh? Hi ha molt poca llum a Sant Josep. Però baixa i puja molta gent, tant del parc com de l'hospital, com de les escoles. I havíem de fer una bona façana. Hem fet una vidriera molt gran també perquè es vegi tot l'interior. Hem conservat, l'edifici era una antiga fàbrica, hem conservat les alçades, les bigues, hem volgut donar una mica, no, aquest caire de... Pues la sostenibilitat ve a abarcar tots aquests conceptes, i a més pues l'energia, no? L'eficiència energètica. Tenim la 89 plaques fotovoltaiques, ens generem la nostra pròpia energia, no tota gaire, però un alt percentatge. També tenim una empresa que ens proporciona una energia 100% renovable, verda. Tenim moltíssims conceptes, doncs també pues, l'eficiència hídrica, no? I realment abarca molt més del que estem, que estem habituats a escoltar. Tota aquesta eficiència energètica l'heu notat a la factura final? És a dir, es nota això? Suposo que no, perquè ara esteu en plena inversió encara, no? No, aquest però, any no, perquè sí que hem reduït la despesa, però hem augmentat el cost. Llavors, a veure, explica'm-ho això. Clar, perquè ha pujat molt el preu. Bueno, clar. Hem gastat menys, però hem pagat molt més. Llavors, bueno, si no haguéssim fet aquesta inversió, hauria sigut encara més exagerat la despesa, no? Clar. Suposo que quan se regularitzi tot això, ho notarem molt més. Ja.
Clar, vosaltres feu una aposta milionària, en aquest cas, no et preguntaré de quan, perquè deu ser molts cèntims, però també una miqueta perquè hi ha continuïtat en el negoci, no? Ho dèiem ara abans de començar l'entrevista, no? És veritat que hi ha alguns establiments hotelers, i ara en parlarem també d'això, perquè és un tema molt interessant també de parlar amb professionals com vosaltres, no? Establiments que estan tancats, no? Però vosaltres no heu tancat, no només no heu tancat, sinó que ho heu fet tot nou i heu fet una inversió milionària, no? Però també perquè les vostres filles estan decidides a seguir amb el negoci, no? Sí. Si no, potser estaríem en un altre escenari. Evidentment, yeah. Evidentment. Nosaltres a la nostra edat ja no teníem per què fer una cosa així si no hagués hagut ningú a darrere. Que és el que deu haver passat amb els altres hotels que no ho han fet, amb els que estan tancats o amb els que s'estan quedant obsolets. Clar, nosaltres, primer de tot, el primer que vam fer és parlar amb la família. Seguim, no seguim, que això és un projecte de família, no és un projecte nostre, ni meu, ni del meu home, ni... És un hotel independent, només no formem part de cap cadena hotelera. És un hotel familiar, no? Exacte. Llavors, si elles no haguessin dit endavant, nosaltres treballem 4 o 5 anys més, ens jubilem i ja està. Però nosaltres no volíem això. Nosaltres volíem donar continuïtat a un negoci que el van pujar els meus avis, després els meus pares, després jo amb la meva família, i volíem seguir. El que passa és que si no hagués sigut així, no ho haguéssim fet i ja està. El posem a la venda o el deixem que es mori, com fan alguns hotels, com ha passat, i ja està. Però no, no era aquesta l'opció. De fet, Calella ha estat una ciutat, no sé ara si ha canviat molt això, no? Però sí que els hotels que hi havia eren tots familiars. No hem sigut una ciutat de cadenes hoteleres, oi? Nosaltres hem apostat també per canviar el turisme, és el que deia ella abans, que abans teníem moltes famílies, teníem molts grups d'estudiants, i ara no, ara, a part que abans érem 3 estrelles, ara som 4 superior, tenim menys habitacions i hem intentat pujar el nivell del turisme, no? A més, estem al centre de Calella i el nostre, bueno, aquest any nosaltres també estem apostant per la gastronomia i hem fet canvis importants que volem que la gent del poble ens vingui a visitar i que els nostres clients, doncs, a l'anar pel poble, que tampoc sigui el típic turisme aquell que dèiem que ens avergonyíem fa uns anys, no? Sí, o quan sentim parlar de Lloret o dels balcònings i aquestes coses, nosaltres això no ho volíem. I al final volem donar una categoria una mica més elevada en aquest sentit també. És determinant les instal·lacions hoteleres a l'hora de triar el tipus de turista? És a dir, a millors instal·lacions hoteleres, millor classe de turisme? Perquè puja el preu. El preu és determinant? El preu de l'habitació ha pujat, pujam la categoria, oferim més serveis, més bon menjar, tot, no? Llavors, paguen més diners i el poder adquisitiu d'aquelles persones acostuma a ser més elevat. Paguen més diners en l'establiment, no? Calella hauria d'apostar per pujar preus? Us ho pregunto. Tot ha d'anar lligat. A veure, no pots pujar preus d'un hotel si no està en condicions. Has d'invertir per després poder pujar preus. Nosaltres, com teníem l'hotel antic, no podíem pujar preus. Anàvem en línia a el que els altres hotels feien. No podíem. L'oferta era la que era i nosaltres no podíem. Ara sí. Ara podem dir, nosaltres tenim un hotel amb aquestes característiques i podem pujar preus. I qui vulgui que ho pagui. Exacte. Qui vulgui venir que ho pagui. També és veritat, no? Que abans la filosofia dels hotelers era diferent. Era omplim l'hotel, baixem el preu, però l'hotel ha d'estar ple. Ara no. Ara tu tens un cost. Bueno, en el nostre cas hem fet uns pressupostos, tenim uns costos establerts i no podem baixar d'aquest preu. Que no l'omplim? No l'omplim. El que no podem fer és omplir-lo amb un preu baix, perquè llavors aconsegueixes un client que no és el que tu volies, al final també s'acaben queixant perquè estan pagant un 4 superior però estan pagant a preu d'un 3, i llavors és això, hem canviat la filosofia en aquest sentit de no baixem aquest preu a partir d'aquí, i si no l'omplim, no l'omplim. I podem donar un millor servei. Clar. No sé, igual estic equivocada, però tinc entès que anys enrere hi havien empreses que portaven turistes a la ciutat que ja prèviament, abans de la temporada, ja compraven tota una sèrie d'habitacions, no? És a dir, tant si els omplien com si no els omplien, no? Sí. Això encara es fa? No ho sé, nosaltres no hi hem treballat mai així, i no hi treballarem. Però que sí que es feia, Marta? Sí, es feien contractes de garantia, que les agències compraven 20 habitacions tota la temporada i ficaven la gent que volien allà dins. Llavors, clar, els hi ficaven de tot. Nosaltres no ho hem fet mai i ni ho farem mai. És una política en contra el nostre projecte, vull dir, no. Ja. Com veieu la ciutat? La ciutat va de la mà de la inversió que heu fet vosaltres en el vostre establiment hoteler?
Bueno, això és una pregunta una mica complicada, perquè sí que la ciutat cada vegada està millor, hi ha serveis, hi ha moltes coses, però s'haurien de fer encara més coses, sobretot a nivell promoció, a nivell de... Si tenim moltes instal·lacions que els nostres clients no saben que existeixen, com instal·lacions esportives, que no es fa la promoció necessària perquè les agències ho sàpiguen, i donar facilitats perquè puguin venir aquests grups esportistes a fer-los servir. Llavors, sí que es pot fer molta cosa. És molt, jo crec que té un potencial molt gran Calella, la veritat. A l'estar al costat de Barcelona i a l'estar a la platja i a l'estar ben comunicada, té un potencial molt gran. Hem d'acabar de donar-li la volta a que la gent ens acabi de conèixer, fer que la zona comercial, pues, hi hagi botigues potser de més qualitat, més atractiu, perquè la gent dels rededors ve a comprar com a centre comercial, bé, és referent. Falta acabar-li de donar una mica més de promoció i que la gent es conegui més fora del nostre entorn, no? Més a nivell internacional, però a la gent li agrada perquè tenim una platja meravellosa. Llavors jo crec que sí que té potencial. És una cosa molt interessant, el tema del centre comercial de Calella, no? Que la gent ve a comprar o ve a passejar, no? Però sempre hi ha gent al carrer Església, no? Vosaltres formeu part de l'Associació Turística de Calella? Sí, clar. Sí. Aneu de la mà amb l'Associació de Comerciants? En parleu d'això? D'aquestes qüestions? De com millorar el nostre centre comercial? Bueno, l'Associació de Comerciants és una cosa, l'Associació Turística és una altra. Sí que estan agremiats, estem com associats, però bueno, jo crec que es podia parlar molt més d'aquest tema i buscar accions conjuntes. Jo crec que es podia fer. El que passa és que bueno, a vegades és una mica difícil posar-se d'acord tots, no? És difícil posar-se d'acord tots també amb els altres companys hotelers de la ciutat. Sònia? Realment això ho porta més ella i no sabria què dir-te. Aneu tots de la mà? O sí, això és una mica cadascú es compra cap a casa? Bueno, anem tots de la mà, el que passa és que bueno, potser ens falta temps per poder-nos trobar més i poder parlar de coses més més concretes i tirar endavant accions, no? Tots tenim molta feina, tots ens dediquem als nostres negocis perquè és el més important. I al final quan arriba l'estiu tothom desapareix i ens tornem a trobar a l'hivern. I d'un any a l'altre doncs, van passant els dies i som potser poc executius, no? Però bueno, tots tenim molt bones intencions, tots tenim moltes ganes, però uns remem cap aquí, els altres remen cap allà, els altres remen cap allà, i bueno, hem de buscar un punt entremig on tots ens sentim còmodes i puguem tirar endavant. Dies enrere vau estar en el Mar de Fitur, la Fira Internacional de Turisme de Madrid, una de les més importants del món, i vau ser presents. Amb quines expectatives diuen que ens espera una bona temporada? És veritat això? Oh, és que... Com ho veureu vosaltres? És que ha d'anar millor perquè venim d'una època que no és gaire bona. Sí, venim de sota terra, no? També és veritat que l'any passat vam obrir el 20 de maig i vam tancar el 17 d'octubre i aquest any obrim gairebé 3 mesos més que l'any passat. Per 3 tant, mesos més? Gairebé, sí. I llavors obrim el 31 de març ja. Obriu el 31 de març amb gent cap de setmana o també gent entre setmana? No. Nosaltres obrim el 31 de març amb gent ja d'estades, ja tenim tour operació, ja tenim clients estrangers, que són els que trobàvem a faltar aquests últims anys, estades llargues, ja no són de cap de setmana. Que després s'omplirà el cap de setmana? Sí, com sempre, tota la vida. El cap de setmana sempre s'omple amb la gent local, amb la gent d'aquí prop, però nosaltres ara ja tenim tour operació, que és el més important. I qui venen a buscar aquests turistes que venen al Neptuno? A part que els cuideu molt bé, Experiències. Sí? Quines experiències? Què els hi podem donar d'experiències? No sé si aquí Calella o busquen més Barcelona, ciutat, Girona... Depèn de l'època de l'any. Ara mateix, la veritat és que no ho hem dit abans, però Calella també té moltes activitats i ells venen aquí i tenim la platja, però també tenim la muntanya, tenim certes coses culturals a prop, no? I amb un cop de cotxe o amb el tren mateix, que té molt bones vistes, poden anar a Barcelona i també a Girona a prop, i tenen moltes coses a veure, i realment el temps que tenim aquí no fa... A veure, si és veritat que fa un parell de setmanes s'ha fet un temps espectacularment dolent, però han sigut molt pocs dies, però realment. Però han sigut molt pocs dies, i gent del nord d'Europa que estan acostumats... Bueno, veus gent, encara ara mateix veus gent amb màniga curta pel carrer i que dius, és que jo no ho entenc. Però venen, segons l'època de l'any, busquen unes coses o unes altres. I si s'allotgen aquí a Calella és perquè els preus a Barcelona estan super aquí dalt, i en aquí doncs els oferim, a part d'una calma, els hi podem oferir unes experiències diferents de les que poden rebre allà, no? Què us diuen els vostres clients de la ciutat? Us en parlen? Els agrada? Se'n van amb un
Amb bones sensacions. Els clients de Calella, sí, vols dir? Els que venen a Calella, sí. En el vostre hotel, no? Sí, sí, clar, els de la ciutat. Els, sí, els agrada molt. Sí, hi ha molts, sí, que tornen. Sí, sí, compleix amb les expectatives, no? I en tant, aquest cas, sí, no? Sí, sí, però és que a part des de Calella poden fer, és el que deia la Sònia, poden fer de tot, agafen i es mouen molt. Mm. En cotxe, en bicicleta, que nosaltres els deixem bicicletes, van a fer excursions en bicicleta, amb el tren, és que poden anar tot arreu, és que és molt pràctic. Mm-hmm. I els autocars, com venen grups, que tenen fàcilment l'aparcament i fàcilment la parada i fàcilment l'autopista per anar a Barcelona, és que ho tenen molt fàcil. Per ells això, nosaltres potser estem més acostumats a moure's en petits entorns, però els centroeuropeus es mouen a llargues, més llargues distàncies, no? Llavors, per ells venir 50 quilòmetres de Barcelona no és res, perquè igualment s'han de moure amb autocar. No, i gairebé a Calella tenim de tot. A part, exacte, també tenim l'hospital, el centre comercial serà més petit o més gran, però tenim bastantes botigues i tot plegat. També. I tant, no, sí, estem enamorats de Calella nosaltres, sí. Òbviament que hi ha moltes coses que podríem millorar, no? Com a tots, sí, els llocs, no? però estem enamorats de la ciutat, i tant que sí. Calella continua sent, està clar que per vosaltres sí, no? Però continua sent una destinació segura per invertir-hi molts de diners? I us faig aquesta pregunta perquè és veritat que hi ha gent com vosaltres que heu invertit molt en el vostre establiment, però hi ha una altra realitat, i és que hi ha hotels que estan obsolets i altres hotels que estan tancats, i a més amb el cartell d'en venda, no? Per què està passant això? Bueno, jo crec que és pel que dèiem abans, pels canvis generacionals. Tot érem famílies abans a Calella. Les famílies, no tothom vol seguir amb el negoci familiar. La gent es fa gran, la gent passa en coses, i no tothom vol seguir. Llavors, clar, entre que no volen seguir i que s'han de fer grans inversions per poder-ho tenir al dia, clar, fixa't, nosaltres hem passat de 3 a 4 superior. Si tu fas una reforma gran i te quedes amb 3 estrelles, d'aquí 2 dies estàs obsolet. No és una opció de futur. Llavors, la inversió és molt gran. I jo crec que és això, però jo segueixo pensant que, vamos, és que m'atiraria pedra sobre el meu terrat si no pensés així, però Calella és una inversió segura, està clar. Tenim una platja espectacular, tenim un clima espectacular, que és el primer que busquen els clients. Ja no només els estrangers, sinó els locals. Qualsevol persona d'aquí, de Catalunya o d'Espanya, que pugui venir amb un clima com... És que estem privilegiadament situats. Estem privilegiadament situats, però hi ha hotels a façana marítima, ara ve el cap, per exemple, el Montrosa, que desconec quin serà el seu futur, però està tancat. Sí. Al costat també hi ha el Fregata, que també primera línia de mar, també tancat. Tenim el tema del Corona, que és un tema que ja arrosseguem des de fa molts anys, que no sé què en penseu, però jo crec que és un lloc tan estratègic i tan bonic, al cor del poble, així com vosaltres, a més, davant del mar, i que allò no arrancla. És veritat que potser les famílies, doncs, han decidit ja no seguir amb el negoci, però també sobta que no hi hagi algun inversor, gent amb diners del sector, que digui, ostres, doncs mira, jo aposto per això, perquè crec que Calella és una aposta segura i segur que tindrà un retorn. Bueno, realment, nosaltres a l'hotel del costat, al Vila... Al Vila, per exemple, no? L'ha agafat uns xinesos, sí, no, sí, sabem, sí, realment... No sabem què estan fent. No sabem el que estan fent. Aquests dies, s'ha vist, és veritat que des de... Jo recordo una entrevista aquí amb l'alcaldessa Candini, que ella, ja fa molt de temps, que ella va anunciar que l'havien comprat uns xinesos, no? O sí, japonesos? Sí, xinesos, sí, no? I bé, allò va quedar allà, no? És veritat que durant molt de temps s'hi ha vist moviment relatiu. Sí. Ara sí que hem vist que hi ha uns andamis fent, sí, la façana, però tampoc no sabem res. Nosaltres hem vist moltes vegades com treuen coses, però mai quan entren coses. Llavors no sabem el que pot ser. Això és una sorpresa. Ostres! Sí, serà una sorpresa molt gran, perquè no sé quin tipus de client tindran, perquè si tu te poses a Booking i busques Hotel Vila, no surt. O sigui, potser li han canviat el nom i tampoc ho sabem. És que no sabeu res. No, ningú sap res, eh? No vosaltres, eh? Nosaltres també hem preguntat en alguna ocasió i no en traiem l'entrellat, eh? Bueno, les veurem a venir. A veure. Us preocupa això? Clar, vosaltres sou veïns. Sí, no es preocupa. No es preocupa. No, perquè amb el que estan fent no ens preocupa. No és una competència nostra per a nada. Vull dir, ja. Facin el que vulguin. Nosaltres tenim la nostra línia, tenim el nostre producte i tenim molt clar el que tenim que fer. I ells suposo que també, però des de l'ego no va en línia amb el nostre. Mm-hmm. Tornant al que dèiem, el tema, per exemple, del Corona, no? Que és un tema que porta molts anys. L'hotel... Bueno, no sabem si està en mans d'algun banc, però amb la situació estratègica que té, tenint en compte, doncs, que Calella és una aposta, com dèieu, segura, no? Una aposta de futur. Quina pena que no hi hagi algú que aposti molt fort en allà, no?
Clar, però jo penso que és una infraestructura que avui en dia ja no és viable, perquè no té, primera, no té cap jardí, les piscines estaven a la teulada, edificis que s'enganxaven amb ponts i no sé què. Era un hotel que en el seu dia doncs, devia estar molt bé, jo no hi vaig arribar a entrar mai, però que ara ningú es planteja fer una reforma com els milions que els hi valdria allò, que no tingui ni un jardí, no, no tingui ni una terrassa. A nivell estructural, crec, tinc entès, sí, que quan... Que quan no, afectacions, clar, no? A més, hi ha moltes finestres trencades que tot... no sé, les vigues o segur que té aluminosis també, sí. Té moltíssimes coses que probablement la solució serà tirar-ho a terra, llavors clar. Si ho tires a terra ja no pots construir més de 4 plantes, ja. Són? No sé la normativa, no? Allà en concret tampoc potser canvia, no? Però és que llavors és com... Jo crec que allò és, si han de posar, és difícil. Allà s'hi han de posar molts diners. Has dit el tema del jardí, però hi ha hotels de ciutat, per exemple, que no en tenen de jardí, no? Aquí, però, en aquestes zones que estem nosaltres, és com imprescindible? La gent ho demana, no, o busca? No, però la gent vol espais a l'aire lliure. Ja. Nosaltres ens funciona molt més bé la terrassa, per més petita que sigui, que no passa dintre la sala que tenim. La gent vol estar fora, dia i nit. Mengen a fora, prenen alguna cosa fora, tothom vol estar fora, sobretot quan tenim aquest clima tan fantàstic. Llavors, tots els estrangers, des de l'aigua a dintre, no volen, volen fora, fora, fora. I allà, aquests hotels, què tenen? Clar, fora. Fan que els clients se'n vagin, que per la ciutat està superbé, perquè surten i consumeixen clar, fora. Clar, però al final tu el que busques és una rendibilitat, no? Perquè si només guanyes diners amb l'allotjament d'aquell client dormir i llavors ja no es queda ni a prendre una copa o res, llavors això te fa tenir menys beneficis, no? Clar, a l'establiment el seguiran les filles de la Marta i el Toni, no? En aquest cas la Sònia i la teva germana. Ja per acabar, Sònia, ja t'ho pregunto tu directament, com veus el futur turístic de la ciutat, tenint en compte que això ho gestionareu vosaltres, no? Bueno, com ho veus? Jo crec que d'aquí que ho portem nosaltres, a ella li queden uns quants anys i hem d'aprendre molt. Bueno, però ja aneu fent camí, ja aneu fent sí, camí, no? Sí, sí, bueno, sí. És un negoci que has d'anar canviant, adaptant-te anualment, no? A lo que els canvis que estem patint. I bueno, ho intentarem fer lo millor possible. Ja, i tant. Doncs escolta, enhorabona per aquest reconeixement que distingeix doncs, els millors projectes, en aquest cas sostenibles de l'estat espanyol. Vosaltres sou un d'aquests. Crec que n'hi havia molt poquets i sou un d'aquests, no? Crec que eren 10 reconeixements i un ha estat per el Neptuno Hotel en Spa. Avui han vingut a la ciutat la Marta Hernando i la Sònia Corral, la seva filla. Gràcies, enhorabona. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.